Benvingudes i benvinguts al curs Dominar l'ortografia sense esforç de Boira Editorial i Boira Formació. Mireu, en aquesta lliçó número 12 us explicarem dues coses. Una cosa que té a veure amb la reeducació que ha de fer l'alumnat i un altre ítem que té a veure amb les normes ortogràfiques. Mireu, el nostre alumnat necessita reeducar una col·lecció de coses que fins ara feia auditivament i ha de fer visualment, perquè si les continua fent auditivament, en lloc de seguir avançant, el que farà serà retrocedir. Llavors, ara, en aquest moment del procés, després de que hagin posat la seva motxilla i les paraules, és important que comencem a reeducar. I per reeducar-les, sense deixar els sobres, sense deixar EduDigital, que ens sembla una eina fonamental per seguir enriquint les nostres motxilles, ara, amb el pas número 8, seria important que reeduquessin la còpia, que reeduquessin la lectura, que reeduquessin la forma com anem pel carrer. Us poso uns exemples molt senzills. Mireu, molts nens i moltes nenes, quan copien, no es refereixen a el que acaben de veure, sinó al que es diuen, és a dir, es dicten, és a dir, utilitzen el recurs auditiu per escriure, de tal manera que quan copien de la pissarra, quan copien d'un llibre, no estan fixant-se en el que estan veient, sinó que llegeixen i es refereixen al discurs oral. I això els fa endarrerir-se, els fa que no avancin en la seva ortografia. És més, poden tirar enrere en tot això que hàgim avançat. Per això en aquest moment és tan important dir-s'hi als nens i a les nenes: mireu, us ensenyaré a copiar. En els quaderns de Dominar l'ortografia hi ha un parell de pàgines en què s'explica als nens i a les nenes a copiar. Se'ls donen unes estratègies i se'ls conviden a fer uns exercicis. Però també hi ha un parell de pàgines que se'ls conviden a pensar, a fer de forma correcta mentalment la lectura, per exemple, de forma que quan estàs llegint, tot allò que llegeixes s'incorpori a la teva motxilla. Però exactament igual de la forma quan camines pel carrer i veus un anunci, o veus un cartell, o veus un pòster, o veus el nom d'una botiga, perquè tot això et pugui anar caient de forma sense esforç a la teva motxilla, de forma que la teva motxilla cada vegada estigui plena, cada vegada de més paraules. Però al quadern també s'explica, per exemple, com reeducar el dictat, de quina forma has de fer els dictats, de forma que cada vegada que fas un dictat, les paraules que facis s'incorporin a la memòria visual. Ara no m'ampliaré en aquest tema perquè juntament amb aquest vídeo hi ha un petit PDF que això ho amplia, això ho explica. Així que us convido a llegir aquell PDF i a consultar els materials del quadern de treball de l'alumnat de Dominar l'ortografia, perquè veieu que en aquest moment es fan aquesta reeducació. Però he dit que en aquest pas teníem dos àmbits. Un àmbit era la reeducació i un altre àmbit eren les normes ortogràfiques. Molt bé, normes ortogràfiques. Mireu, és en aquest moment i no abans, quan nosaltres hem d'explicar als nens i a les nenes una col·lecció molt petita de normes ortogràfiques. Jo us convidaré a mirar el PDF on estan llistades, perquè tot sovint m'he trobat explicant normes ortogràfiques en català que tenien més excepcions que no pas paraules que incloïa la norma. I això em sembla un absurd. De tal manera que us convido a explicar les normes ortogràfiques que trobareu al quadern Dominar l'ortografia o al PDF, perquè això facilitarà la vida del vostre alumnat. Si hi ha una norma que inclou més excepcions que paraules, per què no els ensenyem als nens a que aprenguin aquestes paraules directament a la seva motxilla i passem de la norma? O si, per exemple, estem explicant una norma en la qual hi ha paraules tan complexes per nens de primària o de secundària, com per exemple la paraula jerarca i aquella paraula cau, quan expliques la norma ortogràfica. Per què no decidim deixar de fer-ho? Perquè no té cap sentit. La paraula jerarca mai entrarà dintre del que és la motxilla de vocabulari usual d'un nen o una nena de primària ni de secundària. Per la qual cosa,
Jo crec que és en aquest punt, en aquest pas número 8, que nosaltres hem d'incorporar les normes ortogràfiques més explicatives i deixar anar les altres. Molt bé, això era tot el que d'alguna forma volia explicar en aquesta lliçó número 12. I ara que pràcticament ja estem acabant, us convido a mirar el PDF i ens veiem a la lliçó número 1.